Joan Negrier, gestor i programador de la Sala Trono de Tarragona, i Josep Bertran, responsable de Comunicació i Relacions Externes de Repsol a Tarragona, han signat el conveni de col·laboració entre Repsol i la Sala Trono, que suposarà una aportació de 15.000 euros. En el mateix acte, Anna Moliner i Joan Negrier han representat la part final de l'obra You Say Tomato i l'han adaptat a la signatura de la renovació del conveni. Des de fa més de 12 anys, la Sala Trono contribueix a augmentar i professionalitzar el panorama cultural al Camp de Tarragona i facilita al públic l'accés a les arts contemporànies. El suport per part de Repsol des de fa més de 10 anys facilita que la sala pugui oferir a la ciutat durant els mesos de tardor, primavera i hivern una programació estable de teatre de petit format de la màxima qualitat. Per nosaltres suposa poder assolir l'objectiu que marquem al començament d'any, que és programar una sala com aquesta de 50 cadires, però que té una companyia diferent cada cap de setmana de setembre fins a juny, és a dir, venen més de 30 companyies al llarg de la temporada, i també poder fer produccions pròpies. Repsol és una companyia compromesa amb el seu entorn i vol apropar el complex industrial a la societat i implicar-lo en el seu dia a dia. Jo crec que és una inversió que fem amb la ciutat, igual que fem en altres àmbits com pot ser la universitat o com pot ser l'ensenyament, i ho fem perquè la cultura d'aquí, que n'hi ha molta, es conegui, i sobretot que la gent de Tarragona la conegui i que no es mori, i que d'aquí puguin sortir coses de més trajectòria. Jo a vegades sento o veig a Tàrrega, veig festivals per ahí, i aquí ho tenim tot, falten els recursos, almenys per nosaltres que no quedin. Aquest acte i, en definitiva, aquest compromís encaixa en el marc de les especials relacions que Repsol manté amb la ciutat de Tarragona i s'afegeix a les col·laboracions que es duen a terme amb l'Ajuntament i amb entitats de Tarragona. Repsol ha establert amb la ciutat una relació de confiança i col·laboració.